Hola, bona tarda, benvinguts i benvingudes, gràcies per ser aquí. Bé, és un goig veure la sala plena i avui, tots els dies, m'agrada fer aquestes presentacions a la secció d'història, però avui d'una manera especial perquè un membre de la secció d'història, doncs, que va començar sent economista i ha acabat sent doctor en història, i aquest doctorat li va portar molta feina, moltes alegries també, i també l'obra d'avui, l'obra que veurem ara. Com sempre farem, estic parlant d'en Josep Sauret i la seva obra, el llibre que, per cert, ens hauríem de recordar, tenim un exemplar del llibre que després explicarem, el premi que va guanyar, que és Circulación de las viñetas en la correspondencia española, situaciones teóricas según las legislaciones reales. Tenim un exemplar per tots i cadascú de vostès, vull dir que al final, doncs, podran venir aquí a buscar el llibre. Per tant, aquesta primera presentació, jo ara faré una presentació general de totes les persones que intervindran i acabarà pròpiament la conferència en Josep Sauret amb la seva obra. La tesi doctoral del Josep era les vinyetes filatèliques com a font historiogràfica i artística, i a partir d'aquí, doncs, ell ha anat molt més enllà d'això, i per tant avui jo crec que de cap manera no podrà ser ni molt menys la seva tesi doctoral, però jo crec que en dirà fins i tot més coses de la pròpia tesi, no? Per tant, a la meva dreta, Antonio Aguilar, doctor en Geografia Humana, amb la tesi Desarrollo y Extensión Territorial de la Red de Correos en Catalunya, 1614-1936. És el responsable de comunicació de Correus a Catalunya i, en part, responsable, crec, ho dirà amb més detall, de la edició d'aquest llibre, o com a mínim almenys del premi, o de quina manera Correus hi ha contribuït. I a continuació parlarà Antonio Salcedo, és també doctor, historiador, crític d'art i professor universitari d'origen venezolà, resident a Catalunya des de fa molts anys, professor en Història de l'Art de la Universitat Rovira i Virgili, i té un llarg currículum, per tant també bon amic d'en Josep, i ell donarà el seu toc des del punt de vista de Història de l'Art. Jo, sense més preàmbuls, donaria la paraula ara a Antonio Aguilar, que ens dirà el que cregui que ha de dir sobre el tema, i a partir d'aquí, doncs, disposarem més o menys d'una hora, és a dir, a les 8 hauríem d'anar acabant, i llavors, com sempre, farem 20 minuts, mitja hora de preguntes, si n'hi ha, i sobretot pensem en els llibres, que tenim un llibre per cadascú de vostès. Moltes gràcies. Endavant, Antonio Aguilar. Bé, bona tarda. Jo crec que seré més o menys breu. Gràcies per assistir a aquest acte de presentació del llibre de Josep Sauret, titulat Circulación de las viñetas en la correspondencia española. L'obra que aquesta tarda presentem es correspon amb un dels dos treballs d'investigació que van estar seleccionats l'any passat dins dels ajuts a la investigació que convoca la Biblioteca de Correus i, concretament, que convoca la Unitat de Documentació i Estudis Històrics sota el patrocini de la Subdirecció de Filatèlia. El treball d'investigació que va fer Josep Sauret va estar valorat molt positivament en el procés d'avaluació i selecció per part de la Biblioteca de Correus per tractar-se d'un tema molt especialitzat i poc estudiat dins del camp dels estudis d'investigació filatèlica. Bé, encara que després ens parlaran amb més detalls del treball de Josep Sauret, vull remarcar que a Correus li va semblar molt interessant i original el punt de vista que va escollir per abordar el tema, com va ser el punt de vista legislatiu i la normativa postal, ja que aporta molta informació sobre les lleis i les normes que afecten a l'emissió dels segells i les vinyetes, i també per la línia narrativa que aporta l'obra. Bé, Correus, des del 2017,
fa una convocatòria anual d'ajudes a la investigació amb dues beques que inclouen l'edició i la publicació del treball d'investigació en un llibre amb una tirada prevista d'uns 2.000 exemplars. Amb aquesta iniciativa, Correus vol aconseguir tres objectius. Per una banda, potenciar la faceta editorial de la Biblioteca de Correus i apropar la seva tasca a la societat. Per una altra, fomentar la investigació i la producció literària de publicacions sobre temes, tant de correus i temes postals, com de telègrafs, de temes filatèlics i de forma genèrica de les comunicacions. I per últim, el que vol és ajudar els investigadors, els historiadors i estudiosos, oferint la possibilitat de publicar el resultat de les seves indagacions i fer-les accessibles al públic. L'idioma dels treballs d'aquestes investigacions poden ser tant en castellà com en qualsevol dels altres idiomes cooficials, només amb el requisit que sempre s'haurà d'aportar una còpia del treball traduïda al castellà per l'edició bilingüe. Els treballs es poden presentar tant en forma individual com en grups d'investigació i l'extensió pot oscil·lar entre les 80 o les 200 pàgines. Els textos poden anar acompanyats de gràfics i fotografies, com en el cas del llibre que avui presentem, en el que Josep Sauret ha fet servir un gran número d'imatges de postals, de documents i de sobrescrits de vinyetes procedents de la seva col·lecció particular i que il·lustren a la perfecció l'exposició del seu treball. I bé, només per acabar, us animo a que participeu a l'edició d'aquest any, de l'any 2020, que ja podeu consultar les bases de la convocatòria i fer la inscripció a la web de Correus, a la web bibliotecadecorreos.es, o podeu fer la inscripció també enviant un correu electrònic a bibliotecacorreosytelegrafos@correus.com. Vull remarcar, com dèiem abans, que al final de la xarra repartirem un exemplar del llibre i en el cas de que siguin insuficients, perquè veig que està molt, molt plena la sala, poden escriure un correu aquí, a Biblioteca de Correus i Telègrafos, i us enviaran un exemplar, us enviaran naturalment per correu, clar. Res, moltes gràcies. Sí, ara té la paraula Antonio Salcedo. Bé, jo estic aquí perquè vaig assessorar la tesis doctoral del Josep. I jo diria que més que una persona que va dirigir una tesi, vaig ser un company seu durant aquest procés. Dic que va ser un company perquè, bueno, el va venir a parlar amb mi d'un preprojecte que tenia de la tesis i en aquell moment jo vaig trobar que el projecte que el portava, que el venia sobretot del camp de la història, bueno, l'economista, era un tema molt en el que la història pesava molt i jo soc una persona dedicada al món de la història de l'art. Llavors, li vaig dir que jo no, lo dic sincerament, jo no pensava justament la riquesa que podia tenir un tema com les vinyetes d'entrada. És a dir, per mi va ser una sorpresa. Jo suposo que jo, com a tothom, en un moment determinat, a lo millor han col·leccionat segells. És a dir, dins de los segells pues, tindríem algunes vinyetes, però no sabia la diferència establerta entre el que era un segell i una vinyeta. Llavors, quan jo vaig parlar amb ell, va dir que sí que li interessava venir, vam quedar. Llavors vam veure les possibilitats i ell ja me comentava en un correu que ell ja havia vist que hi havia elements artístics, perquè, clar, qui dissenya les vinyetes? Qui és el que se carrega de la creació, diguéssim, de les imatges que acompanyen aquell tipus de segell? Llavors, a partir d'aquí va començar la col·laboració, perquè jo li vaig dir plantejar, jo el que sí, pues, com a historiador he treballat, com s'analitza una obra d'art o com s'analitza un cartell. I justament després va ser sorprenent veure que Josep, a mesura que anava avançant en la seva investigació, anava trobant una quantitat d'artistes de l'estat espanyol que han creat dissenys per a les vinyetes. És a dir, que nosaltres no pensàvem que potser en una imatge tan petita podia cabre tanta informació. Llavors, clar, la idea era si la vinyeta se podia entendre com una obra d'art. Llavors, clar, l'obra d'art és entesa com una obra d'art, però també com un document. I com un document és molt ric en informació. I aquesta és la part que Josep ha treballat. Ja ha treballat en profunditat perquè ell ja tenia molta formació en aquell camp. Per això vol dir que jo he estat sobretot
un company en aquell camí, perquè jo el que li anava assessorant era sobretot la part d'artística, d'anàlisi del que hi havia. I el van anar trobant que hi havia pues, moltes vessants dins d'aquell camp. A mi també em va agradar molt, quan ell va presentar la seva tesi, que va posar d'entrada, i lo llegeixo perquè és textual, diu, la meva jubilació m'ha obert noves portes i m'ha descobert la necessitat d'un compromís en la història i l'art. Aquesta tesi és el resultat. És a dir, és el seu esperit jove, diguéssim, de posar-se en un tema, després de que ha dedicat la seva vida a l'estudi d'economia, estudis d'història en el món de l'art. Llavors, vaig comentar, per què no la idea seria treballar dins del concepte de la cultura visual. És a dir, quina és la cultura? La cultura visual, diguem, és el magatzem d'imatges que tots nosaltres tenim per la nostra formació. És a dir, bé per la carrera que hem fet, bé per les experiències que hem viscut a la vida, per moltíssimes coses, clar. I des d'aquesta idea de la cultura visual, pues aquí hi ha pues, molts aspectes que ell va anar a treballant, perquè, clar, les tipologies, ell, per suposat, va fer un estudi previ de la importància de la vinyeta, que després ell ja parlarà, però jo voldria comentar que la informació que ell estava trobant era molt rica perquè, en realitat, a través de les vinyetes es podia fer la història del país. És a dir, aquest és molt important, és a dir, històries que, com a tota tesis, i això ho deia Umberto Eco, no s'acaba mai. És a dir, ell ha fet un camí i ha arribat amb unes... ha arribat amb unes termes importants en el seu projecte, però la tesi s'ha quedat oberta. Bé, per el continuar, com la presentació que l'ha fet ara, la presentació que se fa avui de la circulació de les vinyetes en la correspondència espanyola, però també la seva tesi queda oberta per qualsevol altre investigador que vulgui continuar el seu treball. I aquest és molt important, és a dir, perquè en qualsevol dels elements que ell treballa, dels aspectes de les associacions comercials, benèfiques, esportives o històriques, aquesta tipologia de classificació, se pot anar traient, anar tirant, com se diu popularment, tirant de veta. Aquest és l'aspecte que jo trobo que és essencial. Discutiblement, jo també li vaig ajudar, perquè era lo lògic en les coses que la universitat a nivell acadèmic demana a l'hora de presentar, però Josep va participar, com qualsevol altre estudiant, diguéssim, pues en les reunions que se feien a la universitat per presentar els projectes que s'estaven fent. I això, diguéssim, també és important, diguéssim, el seu exemple, que estimula de pensar que sempre podem continuar tirant endavant, fer un treball, i aquesta és una cosa que jo la trobo molt important. I per acabar, voldria dir que aquesta tesi, segons la informació que jo tinc, és la primera tesi doctoral que es presenta a l'Estat espanyol d'aquesta temàtica. I això és molt important, és a dir, una tesi doctoral el que té, sempre ha de presentar és una hipòtesi i treballar sobre aquesta hipòtesi i presentar un aspecte novedós d'aquest estudi. I, clar, el seu treball és absolutament novedós perquè no s'havia fet mai un anàlisi en aquesta tipologia i analitza, que és el que després explicarà, des del punt del que comentaven, del punt de històric i artístic, perquè és el que dèiem, és una obra d'art, però també és un document i la relació que té amb altres temes de la història de l'art. Per tant, jo ja deixo al Josep que s'encarregui de la seva presentació. Per a mi està realment un plaer treballar amb ell i, com sempre, quan uno dirigeix un treball d'aquest tipus, on també sempre aprèn moltes coses. I estic molt content d'haver compartit aquell temps amb tu. Bé, bona tarda a tots. En primer lloc, agrair aquests pens successius lògics cap al meu treball. No n'hi ha per tant, moltes gràcies. Jo l'únic que estic pretenent és donar a conèixer un petit món poc conegut i poc valorat. Cap disciplina de les que coneixem, això havíem parlat amb Josep, moltes vegades. Disculpa un moment, mira de parlar amb el micròfon, ho dic perquè després, això no ho he dit abans, però això s'està enregistrant ara, per tant, es podrà veure d'aquí uns dies i millor que se senti bé, i també algunes persones que ho estan sentint en directe. Per tant, quan parlem, mirem de fer-ho directament al micròfon, perquè encara que aquí ens sentim, la millor després, quan s'enregistra, no queda bé. Gràcies. Estàvem en que cap disciplina, ni la història, ni l'art, ni la publicitat,
em consideren aquest tema de les vinyetes. Realment, quan busques bibliografia no trobes quasi bé res. Llavors has de començar molt de picar molta pedra. La filatèlia no en parlem, tampoc és que sigui, que no digues el camp d'alguna manera que hauria de tractar-ho, doncs tampoc, ja dic, al contrari, hi ha molts filatelistes dels de segells que estan molt en contra de la vinyeta, per dir-ho així, no? Bé, voldria donar les gràcies doncs, a l'Ateneu i al grup d'Història, que realment doncs, han muntat aquest acte, a Correus pel concurs d'investigadors, que penso que és una gran idea, i el premi, també és evident que s'agraeix, i l'Antonio, evidentment, perquè ha tingut la paciència de guiar-me durant 3 anys. Van ser moltes reunions i moltes estones i forces discussions, sempre positives, i traient-hi totes coses de profit. També tots els que esteu aquí, que espero doncs, que encara que no tingueu molt interès pel tema, doncs ara, després d'això, en tindreu una miqueta més. Com que molts dels que esteu, penso que és la primera vegada que sentiu parlar de vinyetes filatèliques, doncs procuraré no repetir ni les imatges ni el contingut del que hi ha al llibre, perquè ja després ja el podreu llegir a casa, si voleu, i explicar una mica conceptes que en el llibre ja es donen quasi per sapiguts, perquè diguem que comencem amb un nivell doncs, una mica més altet. Entrant ja en el tema, passem una mica al guió que seguiré. Primer mirem de dir què són, farem una definició, les diferents denominacions que hi ha hagut al llarg del temps, mirarem les primeres vinyetes, l'origen i les qüestions plantejades ja en el treball diguem que s'ha premiat. Les fonts i el mètode que hem fet servir per resoldre aquestes qüestions, evidentment parlem una mica de legislació, molt poc, intentarem no avorrir gens el personal, i ja entrarem després en com han circulat exemples en diferents èpoques, veurem que hi ha hagut molts canvis en el pas del temps, i la interferència no de l'estat de la circulació. Entrant ja en el que són i la definició, doncs hauríem de dir que tradicionalment hi ha hagut una certa discussió en el concepte, inclús sobre el nom. Sense pretendre entrar en polèmiques, intentaré aclarir-los. És evident que no parlem de la vinyeta com una tira d'un còmic ni d'un segell de correus. Són les principals confusions que es donen. Un segell de correus, com penso que sabem tothom, és una tassa. Com a tal, és oficial, l'emet un organisme que té un monopoli i que serveix per pagar un servei. La vinyeta no té cap d'aquestes característiques. Té una finalitat publicitària, l'emet un organisme mai oficial, sempre són organismes totalment privats, i ocasionalment sí que pot servir per captar diners en funció d'una possible causa. Amb aquests datos que us he donat, i he fet aquesta definició, que penso que hi pot estar-hi molta gent d'acord, doncs, d'alguna manera, del RAM, per dir-ho així. No? És un petit paper imprès, similar a un segell, en la forma i en la fabricació. Sempre les vinyetes acostumen a estar sobre paper engomat, igual que els segells. També estan dentades, per tant, s'imprimeixen en fulls, que després doncs, es fa el corresponent dentat, i no conté la informació que apareix en un segell postal. En el segell sempre hi ha les paraules Correos, Espanya, o bé Deutsche Bundespost, o bé France, posar a France. També hi ha un valor, normalment, que les vinyetes, en la majoria dels casos, no hi és. El valor és els cèntims doncs, que val aquella vinyeta. S'emet generalment per un organisme privat amb finalitat publicitària o de beneficència. Bé, penso que les diferències poden haver quedat prou clares. Mirant-ho d'una forma pràctica, veurem un cas. A l'esquerra tenim una vinyeta i a la dreta tenim un segell. Els dos són del mateix personatge i anem a veure una mica les diferències que ens representen. Com veieu, el tamany és molt igual, totes van dentades, la de l'esquerra, la vinyeta, posa el nom del personatge que surt, de la dreta doncs, també, però el més petit i quasi no es llegeix. La vinyeta correspon a una sèrie que es va fer al voltant de l'any 1900 a conseqüència de que Espanya havia perdut les colònies de Cuba i Filipines, les últimes colònies, i hi havia un cert diguem, pessimisme en l'ambient amb raó. Llavors es va pretendre, amb aquestes vinyetes, fer un cert, després en sortiran algunes més que van en el mateix tema, es va pretendre, diguem, aixecar la moral del país en base a parlar de les glòries passades.
la sèrie d'aquestes vinyetes on surt el Pizarro, surten personatges d'aquests famosos històrics que de quan Espanya, diguem-ne d'alguna manera, era potent. L'altre és una, el segell, és de l'any 30, 1930, òbviament, bastant posterior, com es pot veure, i ja té les dates crítiques típiques que he parlat dels segells. Parla d'Espanya en un moment, parla de una peseta, surt del Correo, en aquest cas era un segell aeri. Bé, passem a l'origen de les vinyetes. L'origen, tots els autors estan d'acord en què venen dels segells, amb el qual ens hem de referir una mica a l'origen dels segells. Els segells neixen el primer, l'anglès, el 1840, l'Espanya, el del mig que veieu, és el 1950, i el primer francès és el de 1849. Perdó. El segell és conseqüència doncs, que la correspondència s'incrementa molt. Fins a aquell moment la tramesa de cartes es pagava en destí i la gran reforma que fan els anglesos, comencen els anglesos i després segueix tot el món, doncs és de pagar amb origen i fer uns convenis amb cada estat de manera que no cobrin perquè la correspondència circuli per l'estat. Aquesta reforma, que sembla una mica tonta, doncs realment bueno, encara segueix avui dia. Per tant, no devia ser tan baladí, per dir-ho així. No? Bé, si contextualitzem una mica, estem en una època que es consoliden les nacions, que es consoliden els imperis. Pensem que, per exemple, estem parlant de segells del 1840-1850, no existia Itàlia no existeix fins al 1861, no existia Alemanya, que existeix el 1871. Això vol dir, o almenys penso, que quan es decideixen emetre segells, doncs tots van intentar consolidar l'estat-nació. I llavors una forma de consolidar l'estat-nació, que en aquell moment s'estava d'alguna manera creant, és a base de anar-nos matxacant el representant màxim de la nació al cap d'estat. En aquest cas, doncs, el cas anglès i francès i espanyol, la reina que manava en aquell moment, i en el cas de francès doncs, quan hi havia la república, doncs, evidentment ens presenten una deessa, la Ceres, una deessa que ve evidentment dels romans, que és la protectora dels drets del poble. En el mateix temps que neix el segell, apartem una mica això, neix el col·leccionisme de segells. Els col·leccionistes, i neix el col·leccionisme, neix el negoci, per dir-ho així, no? I neixen els comerciants. Llavors, entre els comerciants i els col·leccionistes veuen que els segells, diguem, són molt avorrits, perquè només hi ha sempre la imatge de la reina. I llavors intenten crear alguna cosa nova, com és el que avui dia en diem els segells commemoratius. Els segells commemoratius normalment fan referència sempre doncs, a un centenari, fan referència a una exposició, fan referència a un esdeveniment esportiu, qualsevol tipus de cosa que no sigui l'estat. Intenten que els estats facin d'aquest tipus de segells, no ho aconsegueixen, l'estat segueix empenyat en què el que tenen que fer doncs, és consolidar l'estat-nació que avui coneixem. I llavors penso que la confluència d'aquests dos interessos algú diu, escolta'm, doncs per què no fem nosaltres de la vinyeta, no? Diem un altre nom, però al final ve a ser com el segell. Tenen clar que evidentment no tindrà valor postal, però bueno, el poden enganxar correctament. I d'aquí pensem doncs, que neix la vinyeta. És un tema que ja dic, ha estat pràcticament tothom d'acord i més o menys coincideixen les dates, ja ho veureu després quan comencem a parlar, més de vinyetes. Sobre la denominació, els diferents noms que hi ha hagut en el pas del temps. Hi ha vinyetes de moltes classes. Classificar-les és molt complexa. No sé, perquè tingueu una idea, n'he parlat d'uns quants tipus abans. Per exemple, les dades bastant importants doncs, són les turístiques. A Alemanya, una sèrie molt importants que han sigut sempre són les comercials. Aquí he fet una llista de... Llavors, conseqüència de què n'hi ha de tants tipus, de tanta tipologia, també ens hem trobat que molts autors les han batejades de diferent manera, d'alguna manera. No?
Llavors, aquí faig una sèrie d'una relació doncs, més o menys històrica de diferents autors de diferents països que han tractat del tema i la primera que veieu, Espanya durant molts anys se'n va dir sellos, després parlarem d'una discussió que hi havia, perquè estan deien sellos sin valor postal. Llavors, com en diem sellos sin valor postal, en podem dir vinyeta, que és més curt, no val la pena que fem tota la definició, no, bueno, vinyeta un altre nom que inventem, però vull dir, realment doncs, aquest era, no? Per exemple, el Cassini Reixàs veiem que en parla de, també de sellos commemoratius, perquè ell només referia pràcticament les vinyetes commemoratives com he parlat. No? En Borí, que és el primer espanyol que sembla que parla del tema, doncs parla dels segells de reclam. Reclam és la traducció doncs, d'Alemanya, que al final el que vol dir són segells publicitaris. Més endavant doncs, veiem diferents autors, però encara a Espanya trobem que l'any 51 Gálvez, un personatge important dins dels catàlegs, encara en deia sellos sin valor de franqueo. Més endavant, i ja parlant dels anys quasi del prop dels 2000, doncs, tenen aquests articles de revistes que parlen de vinyetes d'exposicions, vinyetes publicitàries, vinyetes modernistes, per cert, en Jordi, l'autor, el tenim aquí, molt agraït a la seva presència. I només diu també una altra petita anècdota, que en anglès d'Anglaterra en diuen Cinderella, i en anglès dels Estats Units en diuen poster stamps. Bé, aquelles coses que tot va variant. Lo de Cinderella, com sabeu, vol dir cenicienta i forma part una mica d'aquest llenguatge que deia abans de que pels filatelistes purs consideren que la vinyeta doncs, és una espècie de cenicienta. No? Passem a les primeres vinyetes editades. La primera que sembla que estan d'acord tots els que han fet catàlegs i que han fet alguna cosa, fonamentalment el Chambrosier que hem parlat abans i el Cassini Reixàs, és aquesta de Londres de l'any 1851. Recordem que hem parlat que el primer segell és el 1840, o sigui, són 10 anys després. Aquesta vinyeta, bueno, a part de ser la primera, era pel temps publicitari de l'exposició internacional que es va fer en aquell moment. Jo destacaria dues coses. El medalló de dalt a l'esquerra, que hi ha la reina d'Anglaterra, la reina Victòria i el seu marit, l'Albert de Saxònia. I penso que com que era l'amant, que i el marit va ser el gran impulsor d'aquesta exposició, va fer la vinyeta doncs, en un idioma alemany, que és el que es llegeix a sota. No n'he trobat mai cap, ni vista ni reproduïda, en anglès. Lògicament no té sentit que si van fer una exposició a Anglaterra no la fessin en anglès, la vinyeta, no? Però bueno, es deu haver perdut, en fi, parlem de coses de fa molts anys. L'altra que presentem no és exactament la segona, però sí m'ha fet, he tingut interès en ensenyar-la, és l'exposició que va seguir 4 anys després a París. En aquella època hi havia una certa competència entre França i Anglaterra pel tema de la industrialització, pel tema de les colònies, i evidentment doncs, el Napoleó III, que és el personatge que veiem a la dreta, no va voler ser menys que els seus amics en aquell moment, hi havia certa competència, la reina d'Anglaterra. I per això va voler, suposo que entre altres coses va muntar l'exposició. La curiositat de la vinyeta és que ens posa el mateix medalló que ens han posat a l'exposició del 1851, amb el qual torna a sortir la reina Victòria i el seu marit, l'Albert de Saxònia. Passant a les primeres vinyetes espanyoles, aquí us explicaré una mica, farem una mica de rotllo històric, ho sento, però crec que va bé. La primera que ens trobem és la del tricentenari de la mort de Felip II. Tornem a estar al 1898 i tornem a tenir la mateixa problemàtica que hem parlat abans de la pèrdua de les colònies i del cert, diguem, pessimisme dins de l'estat espanyol. És interessant, entre altres coses, la vinyeta, perquè si la pèrdua de Cuba amb la batalla de Santiago va ser el 3 de juliol del 98. L'aniversari és el 13 de setembre, o sigui que en 2 mesos ja va haver l'espavilat de torn que va intentar fer negoci amb la pèrdua de les colònies a base doncs, de fer una exaltació al nacionalisme, per dir-ho així. La vinyeta la va emetre una revista que es deia La Setmana Catòlica, que em va editar 8, amb el mateix dibuix, però en diferents colors, engomades, dentades,
i ho llegeixo textualment, deia, se tratava d'un sello patriòtico, llamado a circular profusamente en la correspondencia de los bonos españoles. Fixeu-vos en una sèrie de frases que, segons com, de vegades van repetint, no? El sello patriótico, los bonos españoles, que en este final del siglo XIX recuerdan sus pasadas grandezas como consuelo a las presentes penalidades. Bé, penso que és un bon compendi doncs, del que pretenia fer pretenia dir la vinyeta. A la vinyeta hi veiem sobre un fons ratllat l'àguila bicèfala dels reis de la casa austríaca, sobre la corona, i al mig un medalló en què hi ha la figura de Felip II. A dalt, a sobre, doncs, hi ha Felip II en llatí, i a baix hi veiem els anys, l'any de la mort i l'any actual en què es fa la vinyeta. Hi ha una petita, a la pota dreta, no sé si ho podeu llegir, però posa F. Carcedo, suposem que és el dissenyador de la vinyeta. No hem aconseguit trobar cap pintor o gravador d'aquella època que correspongués a aquell nom, amb el qual ens quedem una mica amb incògnita. A l'altre costat de l'altra pota hi ha una altra escritura també molt petita, aquesta ni ampliant s'ha aconseguit llegir, per la qual tampoc sabem qui és, possiblement sigui l'impressor que va fer les vinyetes. El lògic seria això. Passant a la vinyeta de la dreta, és de l'altre any, i aquesta podríem empalmar-la amb les que hem vist abans. És d'una exposició, molt més modesta, era una exposició només regional, les altres eren unes exposicions internacionals, però també és interessant perquè surten tota una sèrie d'elements que jo diria que des d'un punt de vista artístic no són excessivament elegants o únics, però sí que ens dona doncs, el que pretenien aquelles les persones que van fer aquella exposició a demostrar-nos. Per un costat, Astúries és una zona agrícola i veiem una pagesa doncs, molt ferma, que sembla que tira molt endavant moltes coses. A darrere la pagesa hi ha una fàbrica que ja fa fum, que suposo que és la principi, el començament de la industrialització de l'Astúries, que evidentment doncs, ja en aquella època ja començaven a fer-se coses. A l'altre costat hi veiem la corona real, Astúries doncs, és la fundadora d'alguna manera de l'estat espanyol, en quant a que van ser els primers que van treure doncs, els musulmans, i el pendó reial amb el Don Pelayo. O sigui, ja veiem que hi ha, com deia abans Antonio, molta informació posada tota junta, però, bueno, però realment doncs, pot ser, és interessant. Ara passarem a les primeres catalanes i per això hem de contextualitzar una mica i hem d'explicar un parell de coses abans. A Europa, a final del segle XVIII, la corrent de pensament que dominava era el romanticisme. A Catalunya, possiblement algo abans, va haver-hi un altre moviment que després hem conegut com la Renaixença. Era un moviment cultural de ressorgiment del sentiment català en totes les disciplines. Va començar normalment amb la literatura, però després es va ampliar a totes les altres. Amb l'amalgama d'aquests dos moviments va donar lloc a una sèrie de que naixessin associacions catalanistes amb diferents interessos. Es van crear sindicats catalanistes, es van crear doncs ateneus, es van crear moltes activitats amb caire catalanista. El 1891, arran de la resistència que es va fer a Catalunya contra l'article 15 del Codi Civil espanyol que atentava contra el dret civil català, es va fundar la Unió Catalanista. La Unió Catalanista no va ser més que una amalgama de tots aquests, diguem, associacions que he parlat. Bé, la Unió Catalanista, com moltes altres coses, necessitava financiació i una de les financiacions que se'ls va acudir fer va ser fer vinyetes i vendre-les. Aquestes sí que eren vinyetes doncs, que es venien, no es donaven, com hem vist les altres que hem vist. Aquí en poso unes quantes, se'n van fer moltes, les venien un cèntim, fixem-nos que en moltes d'elles veiem l'1 escrit, és el valor que tenia. I l'altra característica important, i aquí empalmant una mica amb el que ens deia l'Antonio, doncs és que les van fer persones conegudes en tots els àmbits. Per exemple, la primera, la que estem veient, que hi ha les paraules Unió Catalanista amb unes lletres gòtiques, que hi ha el medalló de Sant Jordi al mig matant el drac i que hi ha doncs, l'escut amb les quatre barres a la part superior.
és d'Alexandre de Riquer. Alexandre Riquer va ser un intel·lectual, un polifacètic, artista, pintor, cartellista, bueno, moltes coses. Poeta, dissenyador, el que avui en diem dissenyador industrial, va dissenyar llums, gerros, mosaics. Bé, un personatge molt de l'època, d'aquella època. L'altre que presentem, hi ha l'escut del rei en Jaume I, amb l'emblema heràldic. Aquesta també és d'un personatge conegut, és de Lluís Domènech i Montaner, l'arquitecte doncs, del Palau de la Música, de l'Hospital de Sant Pau. El que va organitzar, sent president de la Unió Catalanista, va organitzar les bases de Manresa. Bueno, i també doncs, va fer aquesta vinyeta. Aquesta vinyeta té una altra característica, i és que és molt igual, o és una reinterpretació, no sabem si la vinyeta és la reinterpretació, o la capçalera de la Veu de Catalunya, el diari que la porta pràcticament també igual, no sabem quin és primer, però bueno, cas és, les dues són de Domènech Montaner. La capçalera del diari de la Veu de Catalunya té les barres una mica més altes i l'elm és una mica més petit, l'elm i el rampenat que el sobrevola. Però realment les vinyetes es veuen perfectament que són iguales. No us l'he presentada, però avui dia és qüestió d'anar a la biblioteca a buscar-ho. L'altra, la quarta, és d'Adrià Gual, és una alegoria a l'origen de les quatre barres, segons la historiografia romàntica molt en voga en el moment, com veieu ja la sang, les quatre mans que l'estan fent. Adrià Gual també és conegut, un dramaturg, fundador, director i professor de l'Escola Catalana d'Art Dramàtic, poeta, pintor. Per acabar una mica amb aquest apartat i entrant ja en algunes circulades, que al final és el tema del llibre, us mostraré aquesta i també hi ha una altra curiositat. És molt típic amb el dissenyador de vinyetes que no saps si fa primer la vinyeta o fa primer el cartell. Ens trobem el mateix dibuix amb cartell, amb postal i amb vinyetes. És una espècie de trilogia, diguem, molt corrent en molts casos. En aquest cas presentem el cartell a la dreta. És un cartell d'en Ramon Casas, un cartell fantàstic, mereix 2,10 m x 1,12 m, enorme, i el va fer amb motiu del cinquantenari de la reinstauració dels Jocs Florals. A l'esquerra hi veiem la vinyeta, doncs, pràcticament igual. La vinyeta és unicolor, el cartell té més colors, però pràcticament és igual. La postada no la presentem, però... Un cop hem fet tota aquesta llarga introducció i coneixem, penso, de bé del que estem parlant, anem a veure una mica les qüestions que em vaig plantejar de cara al treball presentat a Correus, que fonamentalment eren dues, com han circulat les vinyetes i la interferència de l'Estat en aquesta circulació. Anem per la primera. Hem fet servir doncs, una sèrie de fonts i un mètode fonamentalment a part, evidentment, de tota la normativa legislativa que hi ha, que n'hi ha molta. Això sí que és d'aquelles coses que ha sigut un treball una mica llarg en aquest sentit. Les fonts són els documents circulats. Els documents circulats pràcticament són les cartes i les postals, independentment d'algun altre document que es pugui trobar, però són aquests. És molt difícil de trobar-ho perquè doncs, realment parlem de fa molts anys, i sabeu que tots teníem una certa tendència a no guardar el sobre, sinó que es guardava la carta com a molt, i el sobre no. Llavors això doncs, ha donat una certa tasca de feixuga. Estudis de revistes. En revistes s'han publicat coses, a l'època possiblement es publicava més, fa anys, em refereixo més fins abans de la guerra. Hi havia revistes com el Madrid Filatélico, com les coses de la Filatèlia a França, que hi havia de tant en tant algun petit estudi de vinyetes. Poca cosa, perquè normalment sempre parlaven de Filatèlia. I després els catàlegs. Els catàlegs també són molt importants i també ajuden molt. No expliquen mai res de la vinyeta, però normalment no expliquen res, però sí que realment... Són molt útils en quant a què les classifiquen. Val a dir que els catàlegs normalment sempre trobes amb catàlegs només d'un tipus de vinyetes, per exemple. O sigui, no sé, la Guerra Civil està molt treballada i hi ha molt catàleg de Guerra Civil. Les que són les vinyetes commemoratives, a Espanya no, però fora sí, estan també molt treballades i llavors trobes amb catàlegs d'aquesta referència.
Passant a la legislació, també ens hem de tornar a referir una mica amb el tema dels segells. Arrel del moviment aquest dels que es va produir als anys 1840-1850 i una mica posterior, es veu que s'ha d'organitzar la tramesa a nivell internacional. Llavors es comença a posar fil a l'agulla, hi ha una sèrie de problemes al respecte, la guerra franco-prussiana, hi ha una sèrie de coses que van, diguem, que no permeten ser àgils al respecte, però ja el 1863 hi ha un intent fallit a París, però el 1874 es crea la Unió Postal Universal, a Berna. La Unió Postal Universal l'únic que fa és posar ordre en totes aquestes coses, que tot el sistema de circulació, el que hem comentat abans, de que cada país doncs, no és el responsable, és el que cobra, és el que d'on surt la carta, i els altres tenen que anar acceptant. Les normes que fa la Unió Postal Universal són obligatòries per totes les empreses, per tots els països que la funden, entre ells Espanya, i tots els que van adherint després doncs, també són obligatòries. Això és important perquè després cada país va legislant en funció del que s'allà. Ja l'any 1891, en un congrés de Viena, o sigui, pràcticament 15 anys després d'haver-se fundat la Unió Postal Universal, comença a sortir normatives sobre les vinyetes com han de circular. Llavors, el que es diu, ja des del primer moment, és que tenen que circular darrere les cartes. No poden circular davant amb els segells, sinó que tenen que circular darrere. Bé, després amb els exemples veurem, o ja passem a veure exemples, veurem el que realment ha circulat. L'any 1897, el Congrés de Washington segueix insistint-se en el mateix. Trobem molta legislació al respecte. A Espanya està passant el mateix. Penseu que us heu fixat, no sé si us heu fixat, però si no us ho remarco, que el 1891 ja es legisla sobre les vinyetes i Espanya encara no havia fet ni una. La primera l'hem vist, que és l'any 98. Però, evidentment, havíem de complir la normativa. Anem a veure exemples de com han circulat. Doncs el primer que ens trobem és que han circulat sense segell. Ha colat, d'alguna manera, la vinyeta com un segell. El responsable doncs, de Correus no ho ha vist, no poc té per què estar a conèixer totes les vinyetes, tot el segell i totes les vinyetes, i llavors han circulat. Aquí he posat dos casos. El de l'esquerra doncs, és molt paradigmàtic, perquè és una postal circulada de Vilanova i la Geltrú a Holanda durant la Primera Guerra Mundial. Vol dir que aquesta postal passa per Espanya, surt d'Espanya, passa per França, passa per Bèlgica, passa a Holanda, tothom la dona per bona i arriba al destinatari doncs, com era lògic. No? Això realment per les arques de l'Estat doncs, no els interessava, per això era un motiu que volen que es posi darrere. L'altra és una molt moderna, és de l'any 86, 1986, i és una vinyeta de la Creu Roja que posa claríssimament que no té valor postal, però que també va colar. I ja està. I no hi ha més explicació. Una altra forma que han circulat les vinyetes, aquesta jo diria que és la més freqüent, amb la vinyeta al davant. Poso tres exemples de diferents èpoques, totes relativament antigues, després en sortiran de més modernes. Aquesta carta que veiem de dol, totes són publicitàries de l'establiment que l'havia emès. La que veiem de dol és de principi del segle passat, en l'època amb el segell corresponent que en diem del Pelón, amb el Fons 13 doncs, molt petit. És una vinyeta que fa propaganda d'uns adobs, aquella època dels adobs de l'Unitat de Xile, al començar l'agricultura intensiva doncs, es feia servir molt. La del mig, no, perdó, la de la dreta, veiem el segell ja del Fons 13, doncs, evidentment adult, i és una vinyeta que per commemorar el centenari de l'empresa aquesta, Societat Anònima Clausolles, que es dedicaven doncs, a fer material complementari sanitari. La del mig és publicitat d'un hotel d'Alacant i ja és de l'època de la Primera República. Hi ha el personatge que surt, és el Ruiz Zorrilla, un republicà diputat del Partit Progressista, conspirador en prim contra Isabel II, ministre de la Revolta de la Gloriosa, i també després es va convertir d'alguna manera
a la monarquia i va ser ministre amb Amadeu I. Des del 1874 va ser un antiborbó. O sigui, jo penso que més que realment potser antimonàrquic era antiborbó, no? Bé, entrant en la Guerra Civil, doncs aquí hi ha una altra problemàtica important que també val la pena comentar. Primer, a nivell, diguem, de denominació, diem vinyetes o coses que realment no en són. Aquí intentaré explicar el que és vinyeta i el que són tasses. Tornem a l'origen de la xerrada. Les tasses totes tenen que tenir un decret, una ordre, d'algun organisme oficial que les creï. La vinyeta, evidentment, no. Sense saber molt per què, vulgarment doncs, diem vinyetes a tot el que és la referència a la Guerra Civil. Aquí veurem algunes petites diferències, estem parlant de la zona republicana. A la zona nacional va passar una mica el mateix, després hi entrarem. La de l'esquerra, veiem els segells de la sèrie bàsica republicana i aquesta vinyeta amb la mare i un nen del Socor Roig Internacional. El Socor Roig Internacional era una espècie de Creu Roja que havien organitzat els comunistes arrel de la Tercera Internacional, que va començar a actuar a Espanya també com a conseqüència de l'aixecament d'octubre del 32 d'Astúries, i que el que feia és ajudar la gent, ajudar els ferits, ajudar els desvalguts. Llavors, una de les formes de recaptar diners per tot això era a base de vinyetes. En va emetre moltíssimes. Jo diria que n'hi ha, no sé si més de 100, vull dir, i possiblement em quedi curt. Després, si cas en podem parlar, a la sala tenim un gran especialista en vinyetes de Guerra Civil i ens ho pot explicar. La del mig, aquesta va circular correctament, és per la part darrere del sobre, a la part de davant hi ha el segell reglamentari, i el que hi veiem doncs, és una publicitat era en benefici de les icastoles del País Basc. Les de la dreta bueno, tenen diverses característiques. Primer, que és per l'Ajuntament del Pins del Vallès, suposo que tothom més o menys sap que durant la República van treure tots els noms dels sants dels pobles i Sant Cugat se'n deia Pins del Vallès. Llavors, el que són tasses, aquí no hi ha cap vinyeta, i el que són tasses són aquestes cinc verticals que hi ha un cavallet i que hi ha uns pins. Són commemoratives perquè era al cap d'un any d'haver-se fet l'aixecament del 18 de juliol i d'alguna manera que commemoraven l'aplastament de la zona almenys catalana d'aquí. Els segells que hi veiem doncs, formen part de la sèrie de personatges il·lustres espanyola. El de l'esquerra de tot és de Jovellanos. Jovellanos era un polític escriptor liberal que va abogar molt per abolir l'inquisició, va anar a favor de la desamortització i una de les èpoques que va estar exiliat a Mallorca, va entrar molt en contacte amb el català mallorquí i va ser pro ensenyament català mallorquí quan estàvem amb el tema de l'estat, d'unificar l'estat i d'unificar el castellà. La persona que surt a la dreta és la Concepción Arenal gallega, també advocada, escriptora, sufragista, precursora del feminisme. L'altra curiositat seria el segell que veiem a la dreta, que hi ha a la porta gòtica de l'Ajuntament de Barcelona. Són uns segells que es van emetre per pagar el deute que la ciutat havia contret arrel de l'exposició de l'any 29 i que totes les cartes de Barcelona i de l'àrea, el que avui en diríem l'àrea metropolitana, tenien que portar aquest segell de recàrrec de 5 cèntims. Això va durar fins l'any 45, o sigui que, com veieu, l'endeutament va ser important. També es pagava amb altres motius, no es pagava només amb el segell. Passant a la zona nacional, la primera cosa que voldria explicar és que els segells republicans van, al contrari de la moneda, van servir durant tota l'època de la guerra. Els nacionals van admetre'ls perfectament. A l'esquerra hi veiem una carta amb un altre segell d'aquests que hem parlat dels espanyols il·lustres, en aquest cas és Blasco Ibáñez, i bueno, a part dels típics Arriba Espanya i Viva Franco, doncs hi ha una tassa de la Caritat Granadina. Queipo de Llano, quan va començar a dominar Andalusia, va veure doncs, que hi havia molta gana
i llavors va intentar, a base de també de vinyetes i altres coses, espectacles, doncs, per exemple, com toros i altres tipus de coses, recaptar diners per poder ajudar també la gent desvalguda. Aquest és un típic, doncs, a més a Granada. La del centre, tornem una mica amb la trilogia que he parlat abans del cartell postal i vinyeta. Com veiem, és una postal, va circular també sense segells i la vinyeta que porta és la mateixa que la postal. Aquí, en aquest cas, és publicitat de la Cartuja de Miraflores de Burgos, que, com sabeu, doncs, hi havia el govern nacional instal·lat. La de la dreta ja presenta els segells nacionals, la Isabel II, el de la Cierva. És publicitat de la Falange, amb la vinyeta de José Antonio. Aquí sí que és vinyeta perquè no hi ha cap tipus de decret ni hi ha res que les emparés. També hi ha el segell corresponent, doncs, que havia sortit a Barcelona, aquell que hem vist abans. Aquestes dues presentes són les que han circulat segons la normativa, perquè no penseu només que totes van en contra. Són vinyetes que van circular de la part de darrere. La de l'esquerra és publicitat d'una pel·lícula, la del centre és publicitat del Sardinero, una turística de Santander, i la de la dreta és una comercial, doncs, de publicitat de la ràdio Philips. Us en recordeu, molts dels que esteu aquí, que la ràdio abans anava amb làmperes, i això és el que d'alguna manera ens està anunciant. Avançant una mica en una pregunta que es fa sempre, i que no la fa tothom a nivell quasi particular, et diuen, bueno, i les vinyetes ara n'hi han? Bueno, menys, perquè també hi han menys cartes, perquè jo crec que no sé si se'n recordarà de l'última carta que va fer, que la va tirar a Correus, però realment, doncs sí, i segueixen circulant. Bé, aquí em presento dues relativament modernes. La de la dreta representa la manifestació que es va fer, doncs, a Madrid arrel dels atacs terroristes de l'11M, des de l'any 2004. Veieu el rei, la foto, una commemoració de l'ABC. I la de l'esquerra, també podríem dir que és commemorativa, aquesta és més luctuosa del fet, és els fets de l'1 d'octubre del 2017, a la vinyeta és del mig, aquí es veu aquest guàrdia amb la porra, sobre la repressió policiaca d'aquesta època. Les ha més estat català, i són uns fulls, doncs, de 12 vinyetes cada una. Anant a la segona qüestió que ens hem... hem avançat una mica. Anant a la segona qüestió que ens hem plantejat, recordant que es tractava de veure si la intervenció de l'Estat havia sigut favorable o no a la circulació de les vinyetes. Bé, per no repetir-me molt, i com que veig que ja estem, doncs, al límit de temps, això n'hi ha clavat, els remetiré al llibre que tots tindreu. Hi ha dos casos molt interessants, un d'intervenció de l'Estat a favor, unes vinyetes de la reina Victòria Eugènia, i unes altres, en contra, que es tornen a ser les vinyetes de la Unió Catalanista, aquelles que hem vist abans, que van circular moltes. Cal dir, bueno, evidentment l'Estat intervenia a través de Correus, cal dir que són les excepcions i que normalment l'Estat no ha intervingut mai en la circulació de les vinyetes perquè, doncs, ha considerat un tema neutral, i, doncs, totes les turístiques, les vinyetes de Setmana Santa, que n'hi han hagut moltes dels anys 50, doncs aquestes les han deixat, han circulat habitualment. Bé, i doncs res més, passem, si algú té preguntes, moltes gràcies per tot, espero no haver-me allargat massa i que els hagi agradat. Bé, moltes gràcies, Josep Sauret, de debò. A mi em va passar també el que deia abans el doctor Antonio, els doctors Antonios, amb dos que almenys jo, la primera vegada que em va dir, diuen, home, em dedico a les vinyetes, m'ho va haver de saber explicar també, no? Vull fer això, vull...
I aleshores realment després vaig veure el llibre, he anat seguint una mica i realment ha estat interessant. Hi ha una història, una subhistòria darrere que en el llibre ara podreu gaudir més, i a més t'agraeixo que no has reproduït res del llibre, ja, o bueno, alguna cosa, no? Perquè és a dir, que ara ens queden més ganes de fer-ho. Bé, ara seria, per tant, bueno, si bueno, hi ha preguntes, opinions, intervencions, no sé si aquí hi ha algun especialista, algú que aquest camp filatèlic li interessa, o sigui, això també pot dir la seva. Hi ha filatèlics que en saben més que jo. Doncs endavant. Que estan amagats. Que diguin la seva i us ho agrairem. Vinga, endavant, si hi ha preguntes. O intervencions, bueno, o punts de vista. No només els filatèlics, vull dir, realment pot intervenir de tothom. Sí, un moment, sisplau, espera. Et donarà el micro perquè si no després no se sent. Això queda enregistrat. Se l'ha gravat tot. No, jo molt simple, només volia saber on es compraven aquestes vinyetes. Vale. No és fàcil. Bé, hi ha subhastes, les filatèries fan subhastes, no? No, en origen. No, en origen jo diria que no es compraven, les donaven la gent. Per exemple, en el cas de l'Unió Catalanista que hem citat, aquí el partit, l'Unió Catalanista les venia. O sigui, en el cas aquest de la revista de les de Felip II, és la revista que les venia per fer negoci. Llavors, donava facilitats, se les enviava per correu, les podies comprar amb els pesos que els donaven. O sigui, les que es compraven anaven així, i les altres es donaven. O sigui, per exemple, les típiques que es donaven, doncs són les de les exposicions de l'any 29, tant de Sevilla com de Barcelona. Són unes que no he tret aquí, em sembla que el llibre en surt alguna. Aquestes són les típiques de la trilogia de cartell, postal i vinyeta, i aquestes es donaven, era propaganda, perquè el que interessava és que es fes propaganda de l'esdeveniment. Llavors es donaven. O sigui, normalment, el que les emet. I llavors qui les emet, doncs el que té interès en aquell tema. Endavant. Un moment, aquí hi ha una pregunta. Aquí una altra. Hola, Josep. Una pregunta. Hi ha col·leccionistes de vinyetes? Sí. I la segona pregunta. Hi ha hagut o n'hi ha exposicions de vinyetes? Bé, la primera sí, no molts. Jo diria que, per exemple, aquí a Espanya hi ha el tema que s'ha tractat molt de la Guerra Civil. Llavors, d'aquí sí que hi ha molts col·leccionistes de Guerra Civil. D'altres, realment, menys. Jo diria que els podríem, amb els dits de les dues mans, una mica serios, els podríem comptar tots. A fora n'hi ha més. Als Estats Units hi ha molta afició encara, a Alemanya també, a Anglaterra també, o sigui, a fora realment és un tema més desenvolupat. Sobre el tema exposicions, doncs, a fora se n'han fet. Aquí a Espanya, que jo que sàpiga, no. Hi havia una altra pregunta aquí davant, aquí, o no veig? Ah, doncs aquí, davant. Bona tarda, doctor Sauret. Volia, com? Així, vale. Volia preguntar com, ho he trobat interessant el tema, perquè sobretot és un tema que, ja que estem tan trasbalsats i tan incerts, tenir la sang freda de tractar un tema sobre vinyetes ens relaxa i ens va bé, no? Jo et volia preguntar per què va, això era la tesi doctoral, per què et va sorgir el tema de les vinyetes, que això no surt per il·luminació divina, no? Bé, sí. Aquesta és una. I després, clar, m'ha interessat també veure la part històrica que hi ha darrere del teu treball. Per exemple, el tema dels cartells i les vinyetes. Mm. O, per exemple, tornen a sortir el Domènec Montaner i l'Alexandre Riquer. Sí. En estudis històrics del cartellisme, aquest estudi teu ha donat més informació sobre el tema del cartellisme, no? Els pòsters, hi havia el pòster d'aquella senyora. Sí, la musa dels que presentaven. I d'altra banda, doncs, pues, això, el tema dels cartells, no? O sigui, sí. Dels cartells i de les vinyetes. Ho he trobat molt interessant. Pues preguntava això de les vinyetes, com et va sorgir aquest interès i preocupació? Tan bé, seriós, interessant. No, cal. El meu sogre era col·leccionista de segells i em va aficionar al tema.
Jo vaig començar doncs, fent segells com tothom, per dir-ho així, no? I al cap d'una temporada, doncs, diguem que ho vaig trobar una mica avorrit. No sé per què, però vaig trobar que tenia pocs al·licients per mi. I llavors vaig descobrir això de la vinyeta. I va venir d'aquí, va venir rodat. Durant molts anys m'he dedicat només a col·leccionar, però sempre pensava que podia fer alguna cosa més, no? Però clar, no ho feia, entre altres coses, perquè tenia molta feina a treballar. Quan em vaig jubilar, doncs, bueno, vaig pensar que podia ser un tema interessant aquest i, bueno, i aquí va venir el tema. O sigui, realment aquest és l'origen. De cartells sí que hi ha molta cosa publicada i realment ha sigut una de les bibliografies que he fet servir. Per tant, és interessant. I bé, ja que estic del tema, doncs, l'Alexandre Riquet, que ha sortit aquí, recordaràs que també us va dissenyar unes rajoles per vosaltres. O sigui, com a cosa com a anecdòtica, no? O sigui, com que hem parlat que una persona polifacètica, doncs realment és un dissenyador que va fer moltíssimes coses i veient d'altres coses va fer aquestes. Sí, sí. Hi ha una altra pregunta aquí davant. Aquí, bueno, a la meitat, vull dir. Sí. Bona tarda, Josep. Bona tarda. Veiem, has comentat abans de que Correus, o bueno, l'estat espanyol, doncs, quan hi havia una vinyeta, doncs que estava com neutre des del punt de vista de que les acceptava i no deia res, no? Però jo crec recordar que a principis del segle XX hi ha vinyetes de la Unió Catalanista sí. que estan tatxades i sí. estan borrades sí. i inclús estan amb tinta negra sí. perquè no es vegin. Sí. Sí. O sigui que realment hi havia una censura sí. contra tota la sí. cosa catalana en aquell moment. Sí, sí. És així, no? És així. És l'exemple que he citat, sense dir tant el nom, al llibre el trobareu, aquestes, trobareu unes quantes postals i unes quantes cartes tatxades a la vinyeta de la Unió Catalanista. O sigui, és un cas en què l'Estat va intervindre que no li interessava que funcionés. O sigui, ja hi havia una espècie de repressió al respecte. És l'exemple que poso de que doncs, l'Estat no l'acceptava. Jo el que no he sigut capaç de trobar, entre altres coses, perquè el Museu de Correus l'any 1900 no té la documentació corresponent, llavors no sé si va arribar a haver-hi un ordre o no va arribar a haver-hi un ordre, si he trobat d'un capità general de Catalunya que deia, això ho trobeu al llibre, que deia textualment que no, que s'havien d'anul·lar aquestes vinyetes que no havien de circular, però esclar, això no deixava de ser un article de diari el que he trobat, no? Bueno, ens falta una mica, però el fet es va entatxar i es veu, això el llibre ho veureu perfectament, No he trobat cap ordre de cap llei. També podria ser que es fes a nivell particular, clar, que es diu, no? Que ningú s'atrevís a signar-ho, però que no es fes. Sí, sí. En canvi, he trobat una cosa molt curiosa, ja que estem parlant d'aquest tema, de l'època de la Guerra Carlina, que sí que hi ha, dels carlins, que sí que hi ha un ordre per part dels liberals de Madrid que diu que la correspondència no té per què passar cap a l'àrea carlina. Per tant, no els deixa... Bueno, això és una cosa que va contra totes les lleis internacionals. Per més guerra que hi hagi, les cartes tenen que circular. Vull dir, això no... estigui escrit o no estigui escrit, i aquesta ordre sí que l'he trobada, també surt al llibre, l'haureu. Jo és que no he volgut ficar-me gaire en tema de legislatiu perquè m'ha semblat que era més fregós i que era millor que us ensenyés més imatges, que era una mica més like, diguem-ho així, no? Vale, més coses? Sí, sí, hi ha alguna, una aquí... Jo no sé si ho podré contestar tot, Un moment, sisplau, sí. Esperi que li donaran el micròfon. No, és pel micròfon, perquè si no se sent. És dir, no és aquest senyor, és aquest. Hola, bona tarda. Bona tarda. Em dic Enric Tena. A Vilanova i Geltrú, no sé si va ser l'any passat o fa dos anys, es va fer una exposició i els últims quadres, tres quadres, eren del senyor Antoni Soler i hi havia tots aquests quadres de vinyetes. No era... Tota l'exposició general, sí, sí. I molt maca. Doncs gràcies per la informació. Sí, preciosa. No aquí, la tenia. Aquí hi havia una altra pregunta, aquí, allà. A primera... Bueno, ja aprofitem que estem aquí i després anem allà. Hola, bona tarda. Em dic Joan Molina, com en Josep sap, sóc un dels elements raros. El Josep ha dit, diu 10, potser seríem 5 més aviat més que 10, que tinguem controlats. Escolta, també et volia comentar-te, tenim atestiguat de fa temps que algun cop les vinyetes de la Unió Catalanista es van fer servir per demostrar el pagament de la quota. És a dir, hi ha unes cartolines sí. amb 12 caselles, i llavors per això hi ha doncs, tots els tants colors i tot això,
Llavors, cada mes, quan pagava, t'enganxaven això. A part, en algun altre cas, com el cas de les vinyetes de l'Orfeu Gracienc de l'any 35-36, les coneixem enganxades doncs, a, com es diu ara, a dècims de loteria, com a testimoni de pagament d'una contribució. Vull dir que a vegades tenen aquest sentit, no? Bé, amb la guerra tots sabeu que es van fer moltes coses i es feien bales per pagar, quan hi havia monedes, doncs ni diners es pagava de moltes maneres. O sigui, sí. No, això, però jo estem parlant al cas de la Unió Catalanista, això, això és molt abans, de finals del 19, sí, sí, sí. I el cas de l'Orfeu Gracienc no tenim clar, entre el 35, és el 35, sí, just abans, sí, sí, de la guerra. I allò que has comentat de... Jo recordo un parell d'articles a la revista Avens dels anys 80 i pico que parlaven de les vinyetes catalanistes i parlaven d'això que tu has comentat de les ordres de correus d'arrencar-les o de... Sí, sí. Són això, només això. Gràcies, sí, i felicitats. Bé, de res. Ara sí, aquí davant hi ha una altra pregunta. Aquí davant. Estem. Bueno, Josep, enhorabona, m'ha agradat molt. I preguntar-te, quina futura línia d'investigació penses que seria interessant continuar? Perquè sempre un investigador ha de deixar la porta oberta. I la segona pregunta és si tu tens ganes i ànims per continuar-la. Bé, dues preguntes, no? De camins n'hi ha molts. Des de buscar més coses doncs, que jo no he trobat, perquè, per exemple, doncs, amb la tesi molta cosa de la circulació no va sortir i ara l'he recuperada després, fins a enfocar el tema des d'altres vessants. Hi ha una vessant sociològica molt important aquí, que es pot esbrinar, i una vessant artística també. Vull dir, hi ha moltes que no hem trobat els autors, però que no els haguem trobat avui no vol dir que no existeixin, vol dir que no els puguem trobar demà. Vull dir, fet al llarg dels 3 anys que vam estar fent la tesi, van aparèixer moltes coses, és clar que estàvem buscant, per tant, es pot seguir treballant. Jo, per exemple, en aquest moment estic fent articles relativament llargs doncs, sobre casos concrets. Per exemple, no sé, un que està a punt de sortir és una comparació dels cartells publicitaris amb les vinyetes, diguéssim. Per exemple, no sé, la clàssica, es pot dir ara, de l'Anís del Mono, aquesta del Cases, aquest cartell del Cases que hem vist, doncs això també existeix en vinyeta. I s'ha vist, diguéssim, llavors estic fent bueno, comparacions de coses d'aquestes. Hi ha molts camps per treballar, eh? Es pot enfocar de moltes maneres. Perdó, i la segona? Ah, sí, on veiem forces. Bueno, sí, per què no? De moment estic seguint. Sí, el que vaig portar, bueno, a Sevilla l'any passat ja vaig fer tota la història de l'exposició de l'any 29. Sevilla va tenir una gestació molt llarga de l'exposició de l'any 29. Aquella exposició es va començar a parlar-ne l'any 1905 i fins al 29 no van aconseguir fer-la. Pel mig van tenir una sèrie de problemes impressionants, en d'altres la Primera Guerra Mundial Europea, que ho va desballestar tot, problemes econòmics, i llavors hi ha tota una sèrie de vinyetes publicitàries molt interessants, perquè, per exemple, posa l'exposició de Sevilla l'any 1911. Aquella exposició no es va fer el 1911, però ells ja feien propaganda perquè comptaven que es faria l'any 1911. No? Llavors, vaig fer tota una història de la publicitat que s'havia fet a través de les vinyetes durant aquells anys. Bé, això ho vaig presentar en un congrés que es va fer a Sevilla, a la universitat, l'any 18, perquè ja estan molt marxosos amb el tema de que l'any 29 tenen que fer una gran festa per celebrar els 100 anys de l'exposició. I llavors la universitat ja està muntant, cada any està escalfant motors amb aquest tema. Ara estic preparant una altra cosa, una mica a part de les vinyetes, però també del mateix tema. En concret, serà, això ho presento el mes de maig, sobre la tipografia que es va fer servir a la propaganda de l'exposició del 29. Amb només dues paraules i bé, encara estem en temps. Penso que és una curiositat també. Ara qualsevol cosa que fem, qualsevol empresa, qualsevol petit congrés, qualsevol cosa, creem de seguir un llibre de normes i fem una tipografia. Tothom té que seguir la mateixa. L'any 29 a Sevilla tot això no es va fer res. Llavors tots els documents que trobes tots són diferents, tothom feia la lletra que volia. Suposo que tothom anava a l'impressor i feien un cartell doncs, amb una lletra gòtica, un altre el feien amb una lletra doncs, diguem, de pal ample, bueno, tothom ho feia de fer. Llavors he estat estudiant una mica tot això
i realment bueno, és el que presentaré en base a documents doncs, que realment no hi havia, que no hi havia llibres de normes, que tampoc és que sigui una gran demostració, però, bueno, però és el que hi ha. No? Realment tota aquesta cosa diguem d'unificar va començar amb la Bauhaus a Alemanya als anys 23, 24, 25, però suposo que a Sevilla encara no va arribar, el 29 encara no havia arribat, a aquella època les coses anaven molt més lentes, i tampoc la Bauhaus va introduir moltes lletres, són moltes de les lletres que tenim avui dia encara, doncs són aquestes, però realment no a Sevilla no hi van ser temps. No he fet l'estudi a Barcelona, o sigui que no ho sé. Si aquesta és una altra pregunta, no la puc contestar, perquè també seria interessant, suposo, veure com va anar la tipografia aquí en aquell moment. Si estaven més avançats, si estaven més retrasats, com estaven. O sigui, sí, segueixo fent coses, resumint. I em veig amb ànimos i tinc ganes. I sobre això que comentaves abans, estic pensant, que ja veurem si tinc temps, perquè realment doncs, hi ha feines per preparar-ho, però voldria presentar a Càceres l'exposició que hi ha al novembre, em sembla que és, filatèlica, un apartat d'història postal ensenyant doncs, totes aquestes vinyetes que hem comentat de la Unió Catalanista tatxades i les que van circular correctament, les que van circular tatxades. Bueno, aviam si tinc temps i el temps em dona i tot plegat, però també voldria un altre projecte per aquest any. O sigui, sí, coses... Bé, n'hi ha per fer. Gràcies. Molt bé. Si no hi ha cap més que pregunta, em puc fer una pregunta jo també, Josep. Tot i que ja has dit expressament que la part legislativa l'has aparcat, tot i que ja l'has estudiat, en el balanç entre l'Estat i la normativa estatal i la praxis de cada dia, clar, no sabrem mai si aquelles cartes que no complien la normativa si arribaven a lloc, això no ho sabrem potser, no? Si estan sellades, però diguéssim d'una manera normativa, és a dir... Bueno, per exemple, aquests exemples que hem tret ara doncs, d'aquestes últimes circulades, aquestes han circulat i han arribat a casa del destinatari. Arribaven. Però les que no arribaven no sabem. Aquestes si... no les sabem, esclar, les que no arribaven no les sabem. No, però vull dir que suposa que en el balanç, diguem-ne, al final es va fer... No seria capaç de fer un balanç d'això, no. Realment no. No, perquè, esclar, treballes amb el material que trobes. Clar. I el material que trobes no saps si és un 1% o un 10%, o un 0,0000. Sí, sí, no? Clar, realment no. Llavors, per tant, és molt difícil extrapolar. Eh? Sí, sí. Sobre la normativa, sí que cal dir que, per exemple, que encara aquí a Espanya, ja que ampliant una mica més el que has dit, als anys 50 encara es treu normativa, Correus encara treu normativa dient que les vinyetes tenen que anar darrere les cartes i que no tenen valor postal, diguéssim. El valor postal realment es complia molt, això sí que n'hem trobat poques de no circulades, diguem, perdó, de circulades només en la vinyeta, això sí que... Però en canvi la vinyeta circulada davant, arrel, moltes, vull dir, sí, tantes sí. O més que circulada darrere, això sí, sí que no... Sí. I Correus amb això feia la vista, no deia res. És allò que deia que eren neutres, no? Sí, en sentit. Bé, doncs ja si n'hi ha cap més pregunta, doncs molt agraït... A tots i a totes, vull dir, crec que els que sabíem alguna cosa ens ha agafat ganes ara de saber-ne més, els que en sabíeu menys doncs, també i els que ja en sabíeu doncs, suposo que... I ara, sisplau, veniu aquí i us donaríem un llibre a cadascú. Endavant.